Nosaltres fem només per acabar un punt que és deixar constància en ple de com es va dissenyar i com va néixer el projecte del testament. Bàsicament perquè vas veient les aparicions i els comentaris i aquí es pot deixar constància de com és el testament i que tothom tingui constància clara. El testament és una idea no comental, sinó precisament des de fa molts anys, i això estic parlant des de l'any 2005-2006, que també plantejaven de fer una activitat per dinamitzar de Canyes, de donar-la a conèixer, fora del temps d'estiu, fora del temps de Sant Joan i gairebé fins al novembre o desembre hi ha activitats. Entre Reis i Sant Joan no hi ha res, no hi havia res, Carnestoltes únicament. I per tant vam treballar en un projecte que vam fer al seu moment, de dinamització, i entre ells era buscar una activitat. Així, a partir del 2006 treballàvem un projecte d'una fira. I per tant vam anar a veure diferents fires, al Priorat, a la de Catalunya, a la Feireres, a la Terra Alta, de com encarar fires que també algunes naixien existents, algunes havien arrencat, no existien, que les Cés, a Prat de Comte i moltes altres d'agafar idees de com anaven, de què estaven. En aquell moment naixien les fires medievals, però les veiem molt folclòriques, gent vestida medieval, fent oficis, però això era el que volíem. I vam amb un objectiu clarament que era de dinamitzar de Canyes. Portar gent que vingués, que pogués conèixer més l'embassament, que coneix el castell, però que vingués i fes despeses de Canyes. Començar a dinamitzar els primers allotjaments rurals que hi havia, els comerços, els transferiments de Canyes, tant els botits com les fleques, la restauració que hi ha, en aquell moment poca, però les dues que hi havia, sinó generar activitat. Bàsicament això. El que teníem clar que volíem una fira diferent, no una fira de cartró pedra de xau medieval. I per tant teníem molt clar que buscar una fira amb productes artesanals, evitar repeticions, amb oficis antics, vincular la de Canyes i el paper clau de l'activitat i implicar les entitats dels veïns. No una fira per encàrrec que pagues, que montes uns estants i pagues la gent que ve, sinó realment una cosa treballada. Per tant vam buscar i anem per les fires, allò, demanant targetes, artesans de tot tipus, d'alimentació, de joieria, de teixits, elements de decoració, oficis antics. I així vam tindre clar que la fira tindria aquesta vessant artesana, amb oficis antics, amb una vessant ecològica, de productes naturals, i una vessant de reciclatge per tema de formació professional. I així el 2008, al març del 2008, neix la primera fira. Què he de dir prèviament això? Doncs uns contactes que tenim amb la Desimbaltant. La Desimbaltant, en aquell moment, jo tenia tractes d'allò, me subministrava productes que ells feia i parlàvem moltes vegades de fer coses. Perquè, com sabeu, era un producte ecològic, un dels pioners al Baix Camp, i vam parlar en el seu moment. En aquell moment hi havia, si recordeu, si no ho podeu trobar, un moviment que era contra la importació dels transgènics a Europa, especialment un moviment que se'n diu Som el que mengem. I plantejant això, ell va decidir fer una conferència a l'Eure de Canyes, en aquell moment estava en ple debat, va plantejar si podíem aprovar una moció per l'Eure de Canyes sobre això, l'Eure de Canyes lliure de transgènics, i això ho vam fer el mateix 29 de maig del 2008. I dins aquest escenari, em va explicar que em sembla que a Montbrió havien fet, estem parlant de finals de 2007, temps del 2008, havien fet una mena de mercat ecològic, i ell plantejava volia fer un mes de Canyes. Igual que amb els que conec fem mercat. I li vaig explicar el projecte que estàvem treballant de la fira, del Testament, i li vaig plantejar, i escolta, els tenim aquesta vessant, perquè tu no ens fas els contactes i que tu estàs posant en aquest món i ens aportes gent d'aquest món de la producció ecològica. I vam posar a sembrar la verdura, ens va portar gent que feia sucs, gent que feia cervesa artesana, fins i tot amb ell, a través d'ell vam contactar el primer segon any de la fira, va haver dinar popular, dinar a la fira, i a través d'ell vam contactar amb l'empresa que va fer unes paelles de fideus ecològics. I bé, amb agraïment a aquesta implicació seva, la primera edició la vam posar com a organitzador. Però la seva funció va ser aquesta. A banda de les seves neguits de fer aquest tipus de mercat, jo li vam proposar que ho agrupéssim i donéssim aquesta part del Testament que no tenim. Que la resta de les regions que tenen l'Ajuntament. I això com hem fet totes les fires. I evidentment, el nostre l'agraïment, com sempre hem fet en tota fira, l'agraïment al Jacint que ens va ajudar en aquesta vegada. El Testament és un projecte de l'Ajuntament de Canyes.
i que volem deixar clar, i per evitar malentesos, que els que vam treballar junt amb el Jacint Baltà tenim molt bon records, el recordarem sempre, a ell i el treball que vam fer conjuntament. Per això en cada edició l'hem volgut fer esment als nostres parlaments. Vam creure que era la millor manera d'organitzar-ho i que es podia fer tantes edicions com tingués el Testament. El que em sap greu és que hi hagi persones que no saben ni com va néixer el Testament i s'aprofitin del nom d'una persona que malauradament ja no està entre nosaltres i l'utilitzin per anar contra l'Ajuntament. Creiem que així queda clar com va néixer el Testament, clar, i des de la constància del referiment de la feina del Jacint i la seva col·laboració, i que mantenim res de l'home i sap greu, doncs determinats usos que se'n fa d'aquesta persona. I res més, deixar la constància i donar el ple per acabat. Gràcies.